A saludar ara l'Anna Ponsí i el Lluís, perquè cada 15 dies ens visita a la selva la nostra col·laboradora en matèria de successos, podem dir així, Anna, sí, comparteixes. Sí, sí. Avui, però, ens porta una bona notícia, que ens ve a presentar el seu llibre, L'amor que sempre queda. Són 11 relats sobre la mort prematura d'11 persones. Anna, has parlat amb els seus familiars, t'han explicat que l'amor que els han deixat els ha permès després continuar endavant. Un d'ells és en Lluís, que ens acompanya avui també. Gràcies i bona tarda a tots dos per venir. Gràcies. Anna, què és aquest amor que sempre queda? És un llibre sobre la mort o és sobre l'amor, com diu el títol? Mira, jo et diria que és sobre la mort, sobre l'amor d'estimar, i sobre la vida, perquè d'alguna manera he volgut posar l'accent en qui van ser les persones que ja no hi són. Yeah. Això parteix d'una secció que feia el programa d'Islàndia, de l'Albert Om, amb aquesta idea de voler homenatjar, de voler explicar persones que havien mort de forma sobtada, la majoria. Hi ha un cas però que he volgut enfocar des de l'amistat, i és una noia que va morir amb 34 anys d'un càncer, després d'un procés molt llarg de la malaltia. Però, en general, la majoria són això, morts sobtades, d'aquestes que t'agafen a contracor, que, evidentment, no t'esperes i que estan en una edat que no toca. I ha sigut una feina difícil, després, reconstruir aquesta diferent tipologia de casos? La idea era poder-ho explicar d'una forma que no només et centressis en la mort. És a dir, al final ens defineix com morim? No, ens defineix la vida que hem tingut, com hem estimat, a qui hem conegut i com som, no? En el dia a dia, des que ens aixequem, ens relacionem, i ens n'anem a dormir, no? Llavors, la idea era enfocar-ho des d'aquí. I la tenim prou present, la mort? En parlem prou? Depèn. Jo penso que hi ha sectors que els toca parlar-ne molt, psicòlegs, psiquiatres, terapeutes, forenses, Mossos, jutges, periodistes, però després hi ha una part de la societat, metges, que potser no n'han de parlar tant o no l'afronten tant, i saber de persones que no volen sentir a parlar de la mort. I, de fet, a vegades els fills es troben que quan moren els seus pares no saben exactament què els hi hauria agradat, no? Quina cerimònia, si voldrien ser incinerats, si no, perquè, en el fons, ens fa por ser finits, no? Ara s'acosta la festivitat de Tots Sants i a vegades penses, no, altres tradicions, com, per exemple, a Mèxic, ja fan la festa dels morts, no, diríem? Sí, sí, és el seu dia. També tenim el dia de Tots Sants i el dia dels morts. Aquí estàvem amb la castanyada, no? Però ho estem derivant ja cap a Halloween, saps, no? Totes aquestes coses, i els nens s'hi enganxen molt ràpid amb tot el que siguin disfresses i caramels, doncs és bastant atractiu. Vull dir que és una manera molt diferent de viure-la, no? Fer-ne una festa. Sí, no té res a veure. Jo crec que aquí ens ho agafem com la festa de l'ensurt, no? Del que ens fa por. En el fons és el mateix, perquè al final la mort jo crec que ens fa por. La pròpia, però especialment la dels nostres estimats. I d'alguna manera el que vol dir aquest llibre és això. Com dèiem també, l'hem presentat, ens acompanya avui en Lluís, un dels protagonistes del llibre. La història d'en Lluís també és la història del seu pare, en Rafel, que va decidir plegar de viure. Va morir per suïcidi quan vos teníeu 21 anys, no, Lluís? Efectivament, sí, sí. Quina és la història, Anna, d'en Lluís i d'en Rafel? Mira, en Lluís i en Rafel tenien una relació molt propera. Ell és el germà petit, són dos, i quan ell tenia 21 anys es van començar a adonar que el pare feia uns monòlegs molt llargs, que no estava molt situat en el que és el dia a dia. I això ja els va preocupar, el van haver d'ingressar. Un soliloqui. Sí, un soliloqui, exacte. I a partir d'aquí un dia en Lluís va rebre la visita de la Guàrdia Urbana a casa seva, que li deien que havia de trucar urgentment a la caserna de la Guàrdia Civil, al Maresme, i aquella trucada li va canviar la vida. El vostre pare era un home molt culte. Sí, era una persona molt culta, nascut el 1920. Li va agafar la guerra, aquesta última fornada de gent que va entrar, diguéssim, i que, de fet, no va arribar a estar al front, sinó que després de passar una temporada a la conreria, en què li van ensenyar radiotelegrafista, va agafar la retirada. Va haver de marxar a França. Era una persona que, mentre havia estat aquí, venia d'una família humil, l'avi era ferroviari, i jo crec que les circumstàncies van fer que algú el conegués, i el van becar en els jesuïtes de Casp. Ell allà jo crec que va destacar, perquè era una persona molt dotada intel·lectualment,
Jo sempre dic que, com a anècdota, i encara em costa explicar, als 16 anys ell tenia una plaça de mestre a la Garriga. Sí, ja era funcionari de la Generalitat, només amb 16 anys. De fet, la meva mare, quan es va recuperar la Generalitat, va arribar a cobrar una petita pensió, diguéssim, com a funcionari. I després, bueno, quan va tornar, després de França, que va passar, lògicament, d'estranquis, poc després, un temps després d'acabar-se la guerra, ell patia tant. Aquí va intentar continuar estudiant exactes, o sigui, va intentar seguir fent la carrera d'exactes aquí, però la por no el va deixar. I no sé si aquesta por al final deriva en una malaltia de salut mental, que ara en parlem molt, però potser fa uns anys no era tan present. Deriva cap a això? Jo crec que deriva, o sigui, que això segurament és un dels elements importants. I després jo crec que també les casualitats de la vida, el tipus de feina que va tenir, va estar treballant per als americans. Ell tenia la por encara que el franquisme el represaliés? Jo crec que ell tenia la por una mica a la Guerra Freda, és a dir, que tornés... O sigui, ell havia estat seguint molt la situació, perquè jo dic que l'està treballant per una empresa americana, i aleshores hi va haver un moment en què això va desencadenar, diguéssim, un brot psicòtic, i llavors ell va acabar així. Anna, són els anys 70, això de la salut mental gairebé no s'abordava com s'aborda ara, no? No, i de fet, Lluís, pel que me vas explicar en el seu moment, tu no saps quina malaltia té el teu pare en aquell moment, és a dir, no se li posa un nom. La mare us diu que està malalt i l'ingresseu en un psiquiàtric, de fet. Sí, el frenopàtic d'aquí a Barcelona va ser difícil perquè, de fet, el metge que el duia ens va dir si el porteu, o sigui, el vam tenir que agafar nosaltres i d'una forma una mica forçada, vam tenir que ingressar el frenopàtic de Barcelona i aleshores va dir si el porteu allà l'ingressarem. El 9 de juliol del 76, però, rebeu una trucada de la Guàrdia Civil que us alerta del suïcidi del pare. Teníeu 21 anys. 21 anys. I entenc que això, bueno, és una trucada que costa... Va ser un moment molt difícil, perquè, a més, jo estava sol a casa. O sigui, la mare era professora en una escola i havia, com que era el juliol, estava d'excursió, segurament alguna d'això hi havia també en el moment escollit per al pare, estava d'excursió amb els companys de feina. Jo em trobava sol a casa, pots imaginar, doncs, això de la Guàrdia Urbana dient que truqui, truco, i em donen la notícia per telèfon i em diuen que em personi allà, no? El xoc era tan gran que em sentia incapaç d'arribar... Mira que és fàcil, agafar els Rodalies fins a Montgat o fins a Masnou, i aleshores no em veia capaç. Vaig anar a buscar el meu germà, que ja era casat i fora de casa, no el vaig trobar a casa, i vaig trucar a un amic, perquè estava absolutament tan en xoc que era incapaç de saber què havia de fer. No havíeu passat encara cap procés de dol? Éreu molt joves. Els dels avis, però no és el mateix un dol que tens temps d'anticipar, que un dol en el que et sorprenen, diguéssim, dient que aquell dematí jo havia estat amb el pare al Club Natació a Barcelona. Per tant, havíem anat allà, ell havia fet esport, jo també, i a l'hora de dinar, bueno, jo vaig anar cap a casa i ell no va venir i em vaig trobar amb això. Ara, però, mirat el pas del temps, en Lluís coordina l'Associació de Supervivents després del suïcidi. Hi ha aquí una fase d'afrontar-ho. Què vol dir això del dol tardà? Bueno, jo destacaria que, diguéssim, jo conec l'associació, després del suïcidi, Associació de Supervivents, la DSAS, que es va fundar el 2012, la conec el 2014. Em va semblar un projecte que, afí a el que jo havia viscut, i em va semblar interessant, doncs, d'alguna forma, portar alguna cosa, no? Em vaig fer soci en aquell moment, vaig trucar per dir si podia fer alguna cosa, és una entitat abans molt petita, i ara encara és... per mi petita, m'agradaria que fos més gran, evidentment, i aleshores començo a fer unes trobades individuals amb supervivents que truquen a l'associació demanant que estan lògicament en xoc també i que si es poden ajudar. Jo crec que voldria destacar, diguéssim, l'esforç que cal, i en el llibre hi ha alguns exemples interessants també en aquest sentit, com és la mare del Josep, que em sembla que és el cinquè capítol, doncs, després, o sigui, d'aquest amor que queda, que és, jo en dic, recuperar el que aquesta persona va ser per als que continuem vius, aleshores
no només han sabut recuperar això, recuperar aquesta part emocional, sinó que, a més, han passat a fer coses més enllà d'ells mateixos i de la família, i aleshores fan coses per la societat. No? Yeah. I llavors, la Cecília Borràs, que és la presidenta de la nostra associació, doncs, hi ha un moment que, després de la pèrdua del seu fill, ella decideix fer una associació que no existia en aquest país, en algun altre país ja hi havia alguna associació similar, i té el valor de posar-se en marxa i tal. Rebem a gent... El que passa és que, clar, ell deia el dol tardà. Tu quants anys trigues a fer aquest dol? I en aquest grup que tens, bueno, sí, moltes persones fa 10, 15, 20 anys i no ho han pogut tornar a parlar ni amb els seus pares, no hi ha fotografies a les cases... Jo l'any 76, en aquell moment, la visió que hi havia del meu entorn, de gent que m'estimava i, per tant, es preocupaven per mi, era que el Lluís no es traumatitzi i que es distregui. El meu padrí, el germà de la meva mare, ens convida a passar l'estiu a Madrid, ni jo estava a la universitat en aquell moment, ni la mare també estava de vacances, i m'empenyen a distreure'm. Esport, sortir, passejar, pel·lícules, tot el que vulguis. No pensis en el que ha passat. No? Trigo uns anys, fins als anys 80, a donar-me compte que no he resolt el problema, que allò que semblava que estava resolt no estava. Hi havia moments, situacions, músiques, llocs, que per una estona et partien per l'eix. O sigui, el dolor era intensíssim, després passava, no? Et recol·locaves, però clar, moltes vegades eren moments en què no podies dir que estic amb ganes de plorar perquè estic en una reunió de feina, no els hi pots explicar, no? I vaig començar a fer un dol. No? Yeah. I després aquí aquesta implicació. Això mateix. És aquest amor que sempre queda. Altres casos, deies, Anna, hi ha el dol perinatal, el del crim de la Laia, de 13 anys, a Vilanova i la Geltrú, el dolor dels pares que perden un fill, d'una amiga que comentaves abans que va morir de càncer a només 34 anys. Morir en solitud, també, aquesta és la setmana de la solitud no desitjada. És terrible morir en solitud, entre altres coses perquè t'acaben trobant els veïns perquè el teu cos desprèn mala olor un cop ja has mort i t'acaben trobant els bombers, exacte, és la història de la Fina, que al final va ser el germà de la veïna que va anar a regar les plantes en ple mes d'agost i va dir aquí se sent una olor molt estranya, aquí ha passat alguna cosa i això encén les alarmes. No? Yeah. És aquesta tristesa de pensar que en un bloc de pisos de Barcelona plena de gent algú pot morir en solitud. No? I sempre hi ha amor, però, diem que en aquesta història sempre hi ha l'amor que sempre queda. És que jo crec que és el motor per seguir endavant. Doncs moltes gràcies a tots dos. Gràcies a tu, enhorabona a l'Anna Ponsí pel seu llibre de testimonis i de l'experiència. Moltes gràcies, Lluís. Gràcies. I bona tarda. Gràcies per la vostra feina. Sí, no, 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 no